Bé, doncs, continuem amb el tema de l'adoctrinament. Com sabeu, els nens que no porten barretina i faixa i tot, doncs és un problema que tenim. A català continuem parlant super pagès, a castellà continuem amb els insults, per dir cuidado con la farola també i tot plegat, però ara anem més lluny perquè ara sabem que som violents. Ara toca això. Llavors ho hem hagut d'aplicar a l'escola i a Medi el que fem és treballar el material combustible per poder fer les barricades millor. No sé, a Tecno a posar pals a l'asfalt perquè no puguin passar els cotxes, diferents coses. El problema és a Mates, que continuen els problemes aquells de si la Maria té 5 pedres i en Joan en té 3, quantes en tenen en total, i encara alguns continuen dient que 8, no? I se'ls ha de fer entendre que no en tenen cap perquè ja les han tirat, abans de comptar-les ja estan tirades perquè tenim aquesta violència nata. I bueno, el que em sorprèn és que aquests joves d'ara ho hagin pogut fer sense aquest aprenentatge. Qualsevol diria que són infiltrats.